L'Associació Valenciana de Llibreries Independents organitza este cap de setmana una iniciativa centrada en este fenomen a València, on també hem conegut la websèrie zombi Cabanyal Seca. Primera declaració d'intencions. Sona l'himne del València al Cabanyal, a este personatge que arriba per a desvirtir vivendes ocupades. Este barrio necesita una verdadera limpieza. Però la neteja destructora apareixen els zombis. ¡Se mueve esa mierda, se mueve! I a partir d'ahir l'apocalipsi. València sencera arrasada, només el Cabanyal, més càrrega simbòlica, sobreviu. Content també la col·laboració d'un nou personatge malèfic que vol arrasar el barri, ¿no?, del Cabanyal. Y el fenómeno Z, zombie, entre la vida y la mort, mana también literatura. Sobre todo porque se centra la acción en el tema de los supervivientes, es decir, ¿qué hace una persona cuando la llevan a un extremo? En l'extrem, fins i tot llibres zombies per a xiquets. Los chiquillos sí, todo les gusta, los cuentos, el lobo y todo ese tipo, la madrastra, pues un zombie como una madrastra. És l'explicació per als menús per als majors. És una lluita del monstre contra l'humà, i jo que moltes vegades la gent es veu reflexada en el zombi que lluita contra el sistema. Serà per això que el primer capítol de Cabanyal Z l'han vist 20.000 persones. El fenomen zombi està més viu que mai. I avui un restaurant de Dénia vol concloure